el malalt imaginari de Molière. Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairén, en l'espai de la platja de Gandia. El malalt imaginari és l'obra de teatre que van a representar sobre l'escenari del Teatre Serrano els alumnes, les alumnes de Escola Teatre Serrano. Nosaltres hem volgut acudir a l'assaig general perquè aquesta representació tindrà lloc aquest pròxim dissabte. Volem avançar-los de què va l'obra i, sobretot, com la treballen els actors, actrius, baix la direcció de Ruth Palonés, que dirigeix l'Escola Teatre Serrano. Així és que els convidem, els apetís colar-se a aquest assaig general de l'obra El malalt imaginari de la mà de l'Escola Teatre Serrano. Doncs bé, ens obrin les portes, hem estat allí. Així estem en el pati de butaques del Teatre Serrano de Gandia i els convidem que vinguin ací el pròxim dissabte a les 8 de la vesprada a disfrutar d'una obra de teatre feta que ens arriba des de l'Escola Teatre Serrano. I ací tenim a la seva directora, que ens encanta vindre a visitar-la a ella i al seu grup d'actors i actrius. Ruth Palonés, Ruth, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, un any més. Un any més. I quina alegria sempre tenir-te així. Ens tornem a veure, no? Primer, agrair-te que s'obrin les portes en el moment de l'assaig general. T'espera ahir al teu grup d'actors i actrius que estan preparant-se. Anem a parlar amb ells de seguida per a conèixer-los, que es parlen un poc de El malalt imaginari. És l'obra, el seu autor és Molière. La poseu, la representeu sobre aquest escenari fantàstic del Teatre Serrano el pròxim dissabte a les 8 de la vesprada. Ve a ser el colofó, no?, d'aquest curs de l'Escola Teatre Serrano. Sí, enguany acabem en aquesta representació i ja tanquem el curs fins l'any que ve, que tornarem a fer les prescripcions en setembre i començarem el curs en octubre, com sempre. Sí. Però sí, perquè ja en estos calors que fa, ja és com que mos demana carrer la vida. Bueno, de moment, el malalt imaginari, per què tries aquesta obra per a tancar el curs? Perquè tu sempre apuntes alt. Sí, bueno, intente per lo menos que les funcions que fem siguen un procés de treball per als alumnes, però que després també siguen atractives al públic. Sí. Aleshores, després dels 2 anys de pandèmia que ens hem passat, ens semblava una molt bona idea. A més, tenia moltes ganes de tornar a treballar un text clàssic amb els alumnes, uh-huh, perquè les dues últimes peces que hem fet ja eren una contemporània, la de Tornarem a sopar al carrer, i després l'altra també era de segle XX, que era l'art de la comèdia. I aleshores el malalt imaginari em va semblar una manera molt xula, un poc, de riure-nos de tot el que ens ha passat durant aquests 2 anys, no? Perquè sí, el tema central és un personatge que és hipocondríac i aleshores, bueno, l'acció l'he situada a principi dels anys 20, després d'haver passat la pandèmia de grip espanyola, ah, i aleshores, pues, bueno, és un poc per a fer catarsis i riure-nos un poc de tot el que ens ha passat, de totes aquestes hores que ens hem passat, llevamos les sabates abans d'entrar a casa, rentamos, tocant els espomos de les obsessionats, que després sí, resulta clar, que moltes vegades, després moltes d'aquestes coses que fem, resulta que no servien per a res. Clar. O no tant com ho sabien fer, creus. Sí, sí, i després, bueno, que tota aquesta pressió, tota aquesta tensió, perquè ho hem passat mal realment. Aleshores, ara estem parlant molt de salut mental, n'hi ha molta gent que per totes les circumstàncies que hem viscut s'ha quedat com un poc més en por, i aleshores des d'ací el que volem fer és un poc un cant de dir, passa el que passa, el que no pot ser és que tinguem por a viure. Aleshores anem a riure-nos, perquè ha sigut molt dur, però que també, o sea, una vegada passada sembla que ja està més tranquil·la la cosa, sí, doncs aleshores, o sigui, riguem-nos, perquè és l'únic que va salvar-nos la vida. I com ha estat el procés? Teniu ara assaig general, per això torno a insistir, vos agraïm que ens obriu les portes en este moment per aprofitar, per a parlar amb tu i amb els teus actors i actrius de l'Escola Teatre Serrano. Com s'ha treballat, des de quan, no?, estan assajant esta obra? Sí, ells estan assajant-la des de novembre. Aleshores, nosaltres en el grup de segons sempre fem un primer mes, que és un poc el presentar el text, llegir-lo, trobar coses que puguin connectar amb la situació d'ara,
No, perquè els textos clàssics són molt bonics, però jo crec que si els deixes allà en el segle X o van ser escrits, és un poc com, no sé, fer la floritura, però que després al final a la gent tampoc li arriba massa. I nosaltres sempre pensem que fem l'obra per a contar una història, però sobretot per a passar-se-ho bé els alumnes i la gent que ve a veure'ls. I aleshores pues, bueno, tenim ahí un meset de treball sobre el text, sobre encarar un poquet els personatges, i després bueno, ja a partir de desembre és quan se posem un poc a començar a posar en peu les escenes, a mirar un poc l'estuari i ja començar a veure quin ritme naix ahí d'obra. Això era veritat, perquè és un procés en què l'obra i l'interpretació està completament viva, suposa, no? Que està oberta a anar adaptant-se durant el procediment, que no és una cosa tancada. No, no, per a res, o sigui, i jo sempre vull que siga així, o sigui, a mi, i a més a ells els ho dic, nosaltres comencem. Dic, jo no us preocupeu perquè el que vos he dit el primer mes, després és una altra cosa, dic, perquè això és lo xulo de fer teatre, vull dir, l'obra va evolucionant, els personatges van evolucionant, els actors van creixent, van afegint-se coses, de repente hi ha coses que ja no mos aprofiten, aleshores, i jo en això sóc com molt, molt aigua, vull dir, jo si veig que una cosa funciona i de repente n'hi ha alguna cosa millor, dic, anem a per això, vull dir, o sea, sempre s'ha de ser així, perquè vull dir, el teatre és vida i aleshores la vida, o sea, una cosa que és com molt ferma, molt estàtica i molta, no aprofita. Jo suposo que serà tot un luxe, ara en parlarem, no? Ens ho preguntarem a ells i a elles, el fet de que un director o una directora, en aquest cas, el deixe ese marge de tu aportar, com dèiem al principi, que comentaves que esos primers passos dels assajos és anar perfilant i creant els personatges, no? Portant-los un poc més a l'actualitat, el que permetisca les característiques, però un actor natiu que li deixin aquest marge de ser part activa, això és un luxe. Clar, i per a mi és superbonic també, perquè si no seria molt rotllo, o sigui, vull dir, si jo comencé la funció i ja la tinc superclara des de que comença fins que acaba i estar 6-7 mesos assajant el mateix, jo pego una cabota en algun lloc. I a part és molt bonic perquè o sigui, com creixen ells, veure l'evolució que tenen durant tot el curs, per a mi és el gran premi, més que altra cosa. O sigui. Si he parlat del malalt imaginari, de seguida ara amb els protagonistes, no, que estaran ocupant este fantàstic escenari de l'Atresano, el pròxim dissabte, així, a les 8 de la vesprada, a les 20 hores, si veu en una altra hora, no, és a les 8 de la vesprada. Les entrades es poden comprar si n'hi ha, estan disponibles fins al mateix moment en taquilla, no? Sí. Però abans també... Sí, si algú vol agafar entrades abans, pot anar a Boga Peluqueros, que està en el carrer Duc Carles, aleshores allà hem deixat una quantitat d'entrades, i si no el mateix dia en taquilla tindran entrades tranquil·lament, o sigui que sempre en fem un amuntó, vull dir, a nosaltres ens interessa que la gent vinga a riure's i a passar-se-ho bé i a veure teatre i cap problema. Però el balanç d'este any de l'Escola de Teatre Serrano, perquè ve l'estiu, també es mereixeu un descans. Acabeu amb la representació del pròxim dissabte. Quin seria el balanç que faries d'este curs després de tota aquesta pandèmia tan boja? Per a mi és que sempre és positiu, fins i tot en aquests 2 anys, que han sigut 2 anys durs, perquè, clar, ostres, la gent, després de tot el que ha passat, ficar-se en una aula, i no em passa només a mi, tinc altres companyes i companys que tenen escoles i els ha passat un poc el mateix. Però, bueno, a poc a poc, anem fent teràpia, no? I anem superant i veiem que bueno, pues, hem estat ahí quasi 2 anys treballant en classe amb mascaretes, amb totes les mesures de protecció. Nosaltres no hem tingut cap brot en classe en absolut. I aleshores, pues, bueno, jo per el que sent parlar dels meus alumnes, tot el món està molt content i fa temps, no sé en qui ho parlava, però, ostres, és que tindre l'oportunitat d'anar a un lloc a fer qualsevol experiència artística, no té per què ser teatre, balleu, apunteu-vos a cant, el cor estava fent l'altre dia també, fa poc, buscaven veus noves, feu coses que vos ompliguen l'ànima i que vos desconnecten un poc de tota aquesta bogeria del carrer, que és superbonic i fa molt de bé. Jo, per a mi, de veres, és que el major premi és veure els meus alumnes contents i feliços i millor que quan van començar en octubre. Així és. Ruth, quan acabe passe l'estiu,
cap a... És en octubre, quan es poseu en marxa altra vegada a l'Escola Teatre Serrano, i si alguna persona vol contactar amb vosaltres, què ha de fer, on vos troba? Comença el curs en octubre i nosaltres sempre obrim la preinscripció en setembre per al grup de primer. Aleshores tenim en xarxes socials, tenim el perfil en Facebook d'Escola Teatre Serrano, també el tenim en Instagram i després, si volen, tenim un mail, si volen demanar informació, escolateatresserranomandia@gmail.com. I si no, que s'acosten així a la cafeteria del Serrano, perquè solen deixar les fulles de preinscripció ahí al costat de la taquilla. Qui vulgui l'agafa, l'ompli, la deixa ahí en una caixeta i jo la replegue i em poso en contacte amb ell. Bueno, facilet, facilet. Sí. Bueno, si alguna persona de vostès, perquè jo crec que a la majoria, però diria a totes les persones, ens agrada el teatre. Però clar, el teatre ho plantegem des d'ací, no? Com a espectadors. Però bueno, si algú de vostès vol pues donar aquest pas i passar del pati de butaques a l'escenari, pues així tenim l'Escola Teatre Serrano amb Ruth, que es portarà per bon camí i sobretot s'ho passaran bé, que és important. Continuem parlant de l'obra. Jo crec que estan ja venint els teus alumnes, sí. Actors, actrius, així és que seguim parlant d'esta representació teatral amb la qual el pròxim dissabte es posarà el punt i final a aquest curs i aprofiten dissabte a les 8 de la vesprada, pues el curs tancarà, el curs de l'Escola Teatre Serrano. Mira que bé caminem per això. Fantàstic. Seguim nosaltres en este programa dedicat a esta representació teatral del pròxim dissabte, així, en el Teatre Serrano de Gandia. Anoten en l'agenda i si no tenen la seva entrada, ja han escoltat a Ruth, poden comprar-la i fins el mateix dia de la representació en la taquilla d'ací del Teatre Serrano, El malalt imaginari de Molière. Hem parlat amb la directora de l'Escola Teatre Serrano de Gandia, però, clar, què seria una obra de teatre sense actors i actrius? Són els alumnes d'aquesta Escola Teatre Serrano. Així n'hi ha 8 actors i actrius, els presente. Alguns són veterans de l'escola i d'altres pues, han tingut la primera experiència en aquest curs del que finalitza ara el pròxim dissabte. Els presente ràpidament, així tenim a Vicent Chavelli, també s'acompanya Paula Bernabé. Així davant, en primera línia del pati de butaques, tenim a Carmen Bambach i al seu costat està Gorka Campo. Ens anem a este costat del pati de butaques i així tenim a Yolanda Bataller, al seu costat està Clara Merino i així, en esta segona fila, està esta jove parella, Carmen Romero i Cristian Mezquida. Bueno, fetes les presentacions, anem directament perquè, clar, volem conèixer quin és el personatge que han treballat cadascun d'ells. Comencem per tu, Vicent. Tu eres dels veterans o què t'has apuntat? Crec que tu ja eres veterà, no? Sí, jo ja soc un poquet veterà. Poquet, però algo veterà soc. Bueno, comenta'ns, en aquesta obra del pròxim dissabte, El malalt imaginari, quin és el teu personatge, quines característiques el defineixen i com les treballa? Pues bé, el meu personatge és un doctor que intenta casar el seu fill en la filla d'Argan i bé, i el personatge pues, l'han tractat des de molts punts de vista de diversos metges o diverses postures que poguera tindre un metge d'aquesta època i fins que hem trobat al final el perfil perfecte que li encaixa perfecte al personatge. Tu suposa que hauràs aportat alguna coseta, s'ha ajudat a definir, no, el perfil del personatge? Sí, alguna coseta que hem aportat, però clar, això fins al dia de l'estrena no anem a relevar-ho. Perfecte. Anem amb la teva companya, Paula. Paula, tu també eres de les veteranes, no? Bueno, sí, vam començar ja fa 2 anys que estem i molt contents. Parla'ns, quin és el teu personatge, el que t'ha tocat, perquè així és el que vos toca, no? O no podeu triar, en aquest cas, Ruth és la directora, i diu en aquest cas, Paula, tu eres... Jo sóc Angèlica, i sóc la filla d'Argan. Del protagonista. I sóc la que intenta casar amb el seu fill. Sí, jo crec que Ruth sempre intenta pues, que s'acople un poc el personatge a la nostra forma de ser i jo crec que en el meu cas sí que ha sigut un poc així, perquè
Angèlica és molt sensible, molt de la família, molt de son pare, molt tal, però al final trau... Sí, algo passa que trau el geni, però no vaig a desvelar res. Bueno, estàs agraïda en ese personatge? Sí, sí, molt agraïda. Molt agraïda. No, no has intentat furtar el personatge a algun company o companya? No, no. No han fet trueque ahí tampoc, no, no, però estem contents tots. Sí, bueno, sí. Perfecte. Ara pots demanar també un balanç del que ha estat este curs que està a punt de finalitzar. Carmen, personatge d'esta obra. Belina és la esposa d'Argan, madrastra de les niñas. Bueno, és un personatge que en realitat, bueno, no és muy querido en la obra, però bueno, alguien tenia que hacerlo. Claro, claro. No, és un personatge muy bonito y lo hemos trabajado bueno, poniéndole alguna que otra cosilla de propia, y lo he disfrutado mucho. Sí. ¿Te ha quedado un buen personaje? Sí, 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 da mucho juego. Ya te digo, no lo quiere nadie. O sea que se ve que está logrado. Pienso que está logrado. Eso bueno, lo dirá la directora y el público. Tanto en el cine como en el teatro siempre se dice que los malos son los que más se enganchan, atraen al público. Bueno, esperemos que sí. Pero los malos son tan malos ni los buenos son tan buenos. Lo dejamos ahí. Quien quiera saber más, que venga el próximo sábado. Bueno, vamos con tu compañero Gorka. Gorka, ¿qué personaje nos vas a representar en esta obra? Bueno, pues yo tengo el personaje del notario, señor Bonafé, y es un personaje un poco controvertido, porque aparte de ser notario, que todos los notarios son un poco controvertidos, pues este lo es y cabe aún un poco más. En el desarrollo de la obra, pues tiene un papel, digamos... ¿cómo diría yo? Está confabulado con alguien, con otro personaje, para intentar sacar en su provecho alguna cosita. Vamos, y bueno, un notario listillo, ¿no? Sí, ahí está, efectivamente. Y por eso, bueno, casi es que me muerdo la lengua, pero bueno, ha sido una experiencia muy bonita. Cuidado con lo que contáis, porque tenemos a Ruta aquí detrás, la directora, y podéis llegar hasta donde podéis llegar, para no desvelar nada. ¿Agradecido con el personaje? ¿Has disfrutado trabajándolo? Sí, mucho. La verdad que mucho, porque bueno, es mi primer año aquí, como has comentado, sí. Y es una experiencia maravillosa el poder ejecutar un papel en una obra de teatro, pues es la verdad es que es una tarea maravillosa. Fantástica. Fantástica. Bueno, me ha dicho que de mayor quieres ser notario. Sí, también, no me importaría, de verdad. Pero de los buenos, ¿no? Sí, sí, sí. De los buenos. Pues muy bien. Pues, gracias, Gorka. Vamos a seguir. Anem a este costat del pati de butaques. Yolanda, la mateixa pregunta que els teus companys. Quin és el personatge que has estat treballant durant aquests mesos? I coméntanos. Pues jo soc Toneta, que soc pues, l'ama de claus o la mayordoma de la casa, con lo cual soc un poc la que marca i encantada de la vida. Jo tinc una directora que mos fa traure tot el que tinguem ahí i mos... i mos fa pues, ser pues, això que mos agrada. I s'ho passeu bé, disfruteu. Molt bé, molt bé. I a més també tinc uns companyes que són una meravella. Així es ve a disfrutar. Així és. Bueno, al teu costat, Clara, comenta'ns en el teu cas quin és el personatge que vas a interpretar en esta obra que porteu allà a l'escenari el pròxim dissabte, El malalt imaginari. Pues jo soc Carmeta, que soc la serventa més jove, ¿vale? Que amb Toneta som dos, però quasi que som com una. I bé, jo sóc un poc més planeta, però al final també, com diu Paula, també trac el meu geni. I res, el senyor de la casa, que és Argan, pues pareix que puga controlar-ho tot, però pareix que no, que assistem nosaltres per a dur les coses al seu lloc i això, i m'agrada molt el meu personatge, m'agrada moltíssim. Això anava a dir, si t'agrada el personatge i si t'ha costat molt fer-te amb ell, si és agraït. M'agrada molt perquè també he tingut la sort que també n'hi ha alguna sorpreseta ahir i pues, he pogut pues, fer, com si diguem, moltes facetes en un personatge. Entonces m'ha agradat moltíssim, molt, molt. Des del punt de vista de la interpretació, un personatge que ja voldria més de 4. Sí, jo trobo que sí.
Trobo que sí. Bueno, els companys estan dient que sí, jo crec que a més d'alguna d'haver agradat el teu personatge, això ho has notat, no? Sí, ahí miraven un poquet així. Ja ho guanyen. No, però bueno, disfruteu. Seguim, així, es queden per a parlar amb ells. Carme, el teu... Bueno, tu eres de les noves, no?, d'este curs. Crec que continua la directora per ahir, però no estàs sentint, no sé, estàs arrepentida d'haver vingut així? No, no, en absolut. M'ha paregut una experiència, la veritat, molt, molt enriquidora per a mi mateixa, i a més és que aprens no sols a interpretar, sinó que t'ensenya com muntes un personatge, sí, buscar com camina, com parla, què creus que sent en aquesta situació, i és molt interessant. O sigui, que aneu més allà, no?, de del que és pujar a l'escenari, aprendre un guió i interpretar-ho. Personatge, comenta'ns, qui t'ha tocat i característiques i com l'has treballat. El meu personatge és Lluïseta, és la filla menuda d'Argan, i és un personatge molt viu, amb ganes d'explorar món, i realment té una funció dins de l'obra com de fer el punx en certes escenes, entonces és molt graciós, m'ha agradat molt el personatge. Jo no sé l'expressió, això vol dir un poco tocar narices? Li agrada fer graciós, o sea, li agrada burlar-se de la gent. Però bueno, suposo que es començaràs burlant de tu i després ja el burles des de més, el personatge, dic. Bueno, tampoc. Bueno, i es queda con ese, el personatge que representa, que interpreta Cristian. Tu també eres dels que ha arribat este any a l'escola, tampoc estàs arrepentit. No, per a res. Inclús, és que no sé, a mi m'ha agradat molt. Jo vaig entrar així pensant en que igual... no sé si valia o... vaig entrar en dubte, no? Inclús quan em van donar el mòbil o coses del directe. Sí. Quan em van donar el meu personatge, que és Tomàs, el que volen casar amb Angèlica, jo estava super preocupat. Jo li ho dia a Ruth, la directora, que no sabia com manejar-lo, com era el personatge, i al final he acabat en les felicitacions de com he portat aquest personatge i l'aplaus de tots els meus companys, l'assaig d'ahir, o sigui que en la veritat és que estic molt content. Preparant-lo, t'ho has passat bé, definint el personatge? Pues sí, perquè és que no sabia el que estava fent, o sigui que jo anava, jo tirava i ja està, hasta que al final dic, ostres, que he creat un personatge, i em vaig donar compte de que estava guai, o sigui, m'ho vaig passar bé, perquè no sé, guai. Perfecte. Jugant, pues mira, uno aprèn del que és. Això és també obra d'una bona directora, que en aquest cas Ruth Palones la tenim així. Està entre bambalines, està ella deixant el protagonisme als seus actors, actrius. Xics, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres el que heu pogut contar d'aquests personatges, que ganes de pujar. Va ser la primera vegada que pugeu a aquest escenari? Sí, la primera. Vale, no vull crear pressió, però ara una última ronda, comencem a la inversa de com anàvem. Estàs pressionada? Un poquet, perquè comences a veure l'escenari i totes les butaques i dius, ui, si és plena. Però bueno, suposo que ganes, no? Sempre està el truco de quan estàs a l'escenari, tu mira per dalt, veus a fosques i no veus a ningú. Estàs clavat en el personatge, però també serà la teua primera experiència en l'escenari? Sí, en este sí. I la veritat és que nerviós estic, però com tinc un personatge prou particular, ho dic perquè n'hi haga... entonces no em dona pressió perquè sé que tot va aixir bé. Si veniu sabreu per què ho dic, i si no, pues vos ho perdeu. Bueno, crec que, ara seguís, però crec que, Ruth, Cristian és el de la vessant còmica marcada, no? Ese, i es nota. Bueno, primera vegada, no?, en este escenari. No, hi ha una veterana d'este escenari del Teatre Serrano. La quinta, bueno, sí. Quarta. Però sempre hi poso una miqueta, no? Pues bueno, yo, aparte que el primer año me tenía que mal de pancha, que ya me ha pasado, ahora ya no. Ahora ya estoy bien, estoy cómoda. ¿La teua primera experiencia en este sí, escenario? Sí, en guany es el primer año de segon y sí, a ver, sí que tengo algo de nervios, pero tengo muchas ganas, la verdad que sí. Tengo muchas ganas de disfrutarlo y eso. Aquesta és la combinació perfecta. Ganes de que arribi, però els nervis que no falten. Bueno, i anem per allà per acabar.
tampoco es la primera subida al escenario del Teatro Serrano, ¿no? No, la cuarta. La cuarta, pero la cuarta se lleva mejor que la tercera, igual de mal que la tercera. No, cada vez va mejor. Va mejor. Sí, va mejor, pero perfecto. Todas súper disfrutables, ajá, todas. Gorka, tu primera experiencia, ¿no?, en este escenario. Bye. Sí, sí, sí. ¿Ganas de que llegue? Por supuesto. ¿Sin miedo? Sin miedo. Perfecto, esa es la actitud. Uh-huh. Perfecto. Vicent, ¿cómo está la experiencia en este teatre, en el escenario? Pues molt bé, i com ha dit la meva companya, un poquet de nervis del pa estrenar, però perquè això sempre es bo tindre un poquet de nervis, tampoc. No és la primera vegada, jo és la segona, sí. Però el nervis sempre està ahí un poquet en l'estómac. Mentre es controla el nervis, i que no es note. Tu perdís desfet, però fora que no es note. Paula, com està l'experiència d'este teatre? Pues és la primera vegada, perquè l'any passat el taller va ser en la sala B, sí. Per tant és la primera vegada i estic superbé. No, estic nerviosa, però jo em passo molt nerviosa, però després sempre hi ja va tot sí. Fluidet. Bueno, pues ara sí, moltíssimes gràcies, molta merda que diuen, el dissabte a triomfar, a fer disfrutar a tots aquells que vinguin així a este Teatre Serrano. Recorden, dissabte pròxim a les 8 de la vesprada, la representació del Malalt Imaginari, una obra de Molière, una obra més que adaptada, la feta seua, gràcies a la direcció de Ruth Palonés. Nosaltres hem vingut així, ens hem colat en l'assaig general per a convidar-los a vindre el dissabte. Gràcies, xics, xiques, una forta abraçada i a triomfar. Gràcies a Ruth també, que està per allà darrere. Així és que nosaltres ja posem el punt i final des d'ací, des del pati de butaques del Teatre Serrano de Gandia. Sempre, sempre és un plaer vindre ací al Teatre Serrano per a fer aquesta visita als membres i la directora de l'Escola Teatre Serrano de Gandia.